El mar és essencial a la nostra vida. Desplegant-se davant nostre, ens convida a explorar-lo amb immersions, aventures i travesses. A Barcelona, capital nàutica, enfortim els lligams que ens hi uneixen, perquè cuidant-lo i vivint-lo, fem possible imaginar un futur millor. Vivim envoltats d'oceans de coneixement on aprenem a traçar noves rutes. Amb el vent a les veles, posem rumb a la nostra fita. El mar ens acull i ens integra. Ens dona força, ens entrena i ens anima a competir. Quan el mirem, ens retorna la mirada, reflectint el que hi projectem. Ens acosta, ens perfila i ens connecta. El mar ens transforma i ens fa créixer, però també ens demana que ho fem de manera responsable, fent front als reptes comuns i adaptant-nos a l'entorn. Per tot això, creiem en el mar, perquè ens mostra la possibilitat d'un demà d'un blau intens, que neix a la costa, viatja amb les onades i amarra més enllà de l'horitzó. Barcelona, capital nàutica. Obrim el mar a tothom.